Bé, molt bona tarda. Sigueu benvingudes i benvinguts en aquest espai. Ben trobats. Sigueu benvingudes i benvinguts a l'acte de lliurament de premis en llur fase territorial dels desens Jocs Florals Escolars de Catalunya. Autoritats, públic assistent, participant al certamen, membres dels equips directius, docents de les diferents unitats formatives, equips de treball i logística del Centre de Recursos Pedagògics, volem fer-vos palès un profús agraïment pel fet de poder comptar amb tots vosaltres en aquesta trobada de gran volada literària i alhora d'obrar un gest de merescut reconeixement atesa la implicació i participació que des de cada talaia i des de cada nivell, el que us correspon i ocupeu en l'actualitat, heu dispensat envers aquest univers literari sempre en expansió, un univers en el que ara ens trobem plegats. Avui ens aplega aquí la literatura, la lletra i veu sabeu, noies i nois, l'aventura de crear noves realitats, el gran risc de ser entesos, de sentir-nos potser incompresos, de somriure o de vessar llàgrimes al paper, de fer-ho en silenci, de fabular, de confessar neguits, de compartir un espai personal íntim del propi imaginari, el qual esdevé una realitat un cop el podem llegir. Aquestes realitats que no es poden tocar se'ns materialitzen ara amb la lectura, prenen cos i forma amb l'escriptura i ens transcendeixen, ens ultrapassen amb la força deliciosa, indeturable, de les nostres, de les vostres emocions, de les vostres recreacions. Així que avui aquí, jo escric, tu escrius, ell escriu, nosaltres, vosaltres, ells, llegim. Llegir allò que ha estat escrit. Les meves línies no tenen sentit sense el necessari guió de la teva interpretació. No ens posarem d'acord en les raons, però potser, si sabem viure una mateixa emoció, serem coincidents en els nostres sentiments. Ens trobarem potser amb un xic de sort al final d'una casualitat. Escriure i llegir amb la mateixa intenció. Viure i sentir amb la mateixa intensitat. Sigueu benvingudes i benvinguts a l'acte. Per tal de donar inici a l'acte protocolari, a continuació, i mitjançant connexió online, tindrà la paraula el senyor Claudi Vidal, director dels Serveis Territorials d'Educació de Lleida, a qui acompanyarà també, aquest cop de forma presencial, el senyor Carles Bernet, present a la taula, coordinador dels Serveis Educatius i de Formació Permanent. Així doncs, cedim la paraula al senyor Claudi Vidal. Moltíssimes gràcies, Ramon. Molt bona tarda a totes i tots. Primer de tot, disculpar-me, em sentiu bé? Sí. Sí? Vale. Doncs en primer lloc, disculpar-me perquè de veritat em feia molta il·lusió poder ser aquí avui presencialment aquí amb molts de vosaltres. Altres sí que m'acompanyeu virtualment, però per qüestions de força major doncs, us he de seguir des d'aquí, des de Serveis Territorials. Però, en tot cas, no em volia perdre doncs, aquest acte, aquesta jornada, perquè penso que és una jornada que té molt valor per tot el que és i per tot el que representa. D'entrada, moltíssimes gràcies a totes les escoles participants, als centres docents que us heu inscrit, als mestres que hi heu col·laborat, us heu implicat i heu promogut aquesta activitat que, com deia el Ramon, és una activitat que és fonamental per al desenvolupament dels nostres infants. A vosaltres, nenes i nens, dir-vos que tots sou campiones i campions. Aquí, en principi, donarem uns premis i altres potser no tindrem el paper o no tindrem el diploma. Dir-vos que, com passa a tots els Jocs Olímpics, i aquests no deixen de ser uns jocs també clàssics, els guanyadors són tots els que participen, perquè ja ho deia el reinventor dels Jocs Olímpics,
pierde Coubertin. Lo importante no es ganar, sino haber luchado bien. Lo importante no es quedar el primer, sino donar el millor d'un mateix, sinó és l'actitud amb la qual se participa, i estic segur que tots heu participat amb la millor de les vostres actituds. Dir que per nosaltres el foment de la llengua escrita, de l'expressió escrita i de la creació literària és un element central dins del desenvolupament acadèmic dels nostres nens i nenes. Evidentment, no és una qüestió només de lingüística, no és una qüestió només d'ortografia, no és una qüestió només de gramàtica, és una cosa que va molt més enllà. La llengua és un vehicle indispensable per, primer, en primer lloc, pel desenvolupament psicoemocional de les persones, però també per tot el que comporta d'interrelació entre les persones. La llengua és el que també ens pot distanciar, però és el que fonamentalment ens apropa els uns als altres, i sobretot també buscant la literatura com aquella capacitat o aquell àmbit o aquell camp en el qual podem desenvolupar tots els nostres talents i habilitats. Com molt bé diu el Ramon, la millor manera potser de predir la realitat és crear-la. I per crear la realitat primer l'hem d'imaginar. La literatura, la llengua, precisament ens possibilita aquesta imaginació, imaginar aquest futur, i nosaltres ens volem imaginar un futur ple d'optimisme i ple d'esperança, perquè el talent que guardeu i que teniu tots vosaltres és molt gran. Per tant, que tingueu molt bona jornada, que tingueu molt bon acte, gaudiu-lo molt, disfruteu-lo molt i, sobretot, us continuo animant a que desenvolupament el vostre talent, sigui artístic o no sigui artístic, que desenvolupeu els vostres talents al llarg de la vostra vida. Gràcies. Molt bé. Abans d'iniciar amb l'acte protocolari de lliurament, aprofitem també des d'aquí, des del faristol, per fer un agraïment també als membres del jurat que ha intervingut en les decisions d'aquest Premi Literari, i així també per fer-vos sabedores i sabedors a tots que als participants i als guanyadors se'ls lliurarà un xec regal per a comprar material escolar. I a tots també se'ls donarà un diploma en motiu de la seva participació en aquests desens Jocs Florals Escolars de Catalunya. Seguidament procedirem a efectuar la comunicació del resultat de la decisió del jurat, tal com podreu veure a la pantalla, i serà projectada la categoria corresponent a cada guardó d'un total de 15 categories, 11 seleccionades amb 2 accèssits. Prèviament a desvetllar el moment més interessant, jo mateix us llegiré un fragment d'aquestes creacions que vosaltres heu fet nostres i que són fantàstiques tant en la vessant de prosa com de poesia. Seguidament arribarà el moment de l'emoció i finalment podreu apropar-vos per tal de rebre el vostre guardó de mans d'aquestes dues autoritats. Així doncs, preparades i preparats, comencem. En la categoria A1, corresponent al cicle inicial d'educació primària, en la vessant de prosa, hi trobem el següent. No us desvetllaré el títol, ja em permetreu la llicència perquè després sigui més emocionant. No fa gaires anys vivia un drac al Cadí. Els nens i nenes de la classe dels lleons i els gats cada matí des de la finestra veiem el Cadí tot ple de fum. Això volia dir que el drac s'havia despertat. Un dia vam agafar les motxilles i vam anar a excursió cap al Cadí. Seguint les petjades del drac vam arribar a una cova. Era la cova de les Encantades. Com que no teníem por, hi vam entrar. I feia molt fred. Anàvem caminant de 4 grapes i al fons de la cova s'escoltaven uns roncs. Era el drac. Vam descobrir que no era un drac. Era una dragona, perquè tenia un ou a sota del seu cos. El jurat ha decidit atorgar el premi a l'escrit titulat El drac del Cadí, presentat amb el pseudònim Els lleons i els gats, i que correspon al grup d'alumnes Ot Benet, Cesc Cifuentes, Berta Graell, Ares Guàrdia, Martí Julià,
de l'escola mossèn Albert Vives de la Seu d'Urgell i que, com haureu pogut comprovar, estan connectats via online perquè avui no han pogut desplaçar-se. Des d'aquí us fem arribar a través de l'hiperespai l'enhorabona i també un fort aplaudiment. Avancem. Abordem ara la categoria A2, cicle inicial d'educació primària, en un vessant molt interessant com és el de la poesia, la qual em disposo a llegir-vos. Vaig anar pel poble i em vaig trobar un circ ambulant i vaig pensar que anar-hi resultaria molt interessant. A dins només vaig trobar-hi una caravana amb un gran públic darrere de la barana. Va actuar un noi forçut que era prou embrollaire i resulta que li agradava un lleó xerraire. Després li va tocar l'arlequí, que semblava molt trist i ensopit, però va resultar ser molt divertit i del tot atrevit. En aquest cas, el jurat ha decidit atorgar el premi a l'escrit titulat El circ ambulant, presentat amb el pseudònim Dragó i que correspon a l'alumne Mohamed Diagne de l'escola Albert d'Albesa. Demanem a la senyora Mercè Teixidor, sisplau, que faci el primer lliurament. Aprofitem per recordar que en acabat el lliurament es farà una fotografia individual en el mateix lloc de la recepció. Enhorabona. Passem a la següent categoria, la categoria B1, corresponent al cicle mitjà d'educació primària, vessant prosa. Us he de confessar que és un repte per a mi. He força temps en un lloc desconeixut plaçat en ons des bosc i viuia una mainada d'amet son pair sener e et son can. Aquera mainada se cridaue Anna, auie 10 anys e era força nauta e polida. Anna auie un tret físic que la eixe força especial. E sons uels eren de colors diferents, un era verd e era aute blu. Totes les persones quan la vedien se quedauen susprenudes pramo que non era una característica normal en les persones. Tenim a les guanyadores i als guanyadors en connexió també online, atès que no s'han pogut desplaçar, i el jurat ha decidit atorgar el premi a l'escrit titulat El llibre màgic, presentat amb el pseudònim Els lectors, que correspon al grup d'alumnes Roc Safon Ortí, Pol García Moga, Clàudia Balcells Lorente, Bill Gregorio Valls i Carla Castet Cabré de l'Escola Sant Roc de Bossòst. Nois i noies, a banda de fer-vos arribar el diploma i el reconeixement, com heu vist, heu pogut rebre l'escalf del públic i un merescut reconeixement a aquesta tasca tan fantàstica. Enhorabona. Però en aquesta categoria B1, el jurat ha decidit atorgar també un reconeixement, un accèssit, el qual passo també a detallar-vos. La Marua mira per la finestra i pensa...
Quants anys han passat des d'aleshores? Ja fa 4 anys que som amics de la Margua. Fèiem primer de primària quan la senyoreta Maria ens la va presentar uns dies abans de Nadal. Acabava d'arribar d'un viatge molt llarg i dur, intens, pesat, perillós, però també ple d'aventures. Recordem la Margua aquell primer any. Sempre estava trista i gairebé no li coneixíem la veu. Van passar uns mesos i per la festa de Sant Jordi van fer un concurs de relats. El seu conte era diferent de la resta. Ens va deixar ben sorpresos. El jurat atorga amb el pseudònim Espurnes l'exèrcit que correspon al grup d'alumnes Roc Duran, Seix Duran, Emmanuel Obeide i Helena Ricard de l'Escola Pia de Balaguer. Lliura el guardó el senyor Carles Bernet. La següent categoria, la B2, correspon al cicle mitjà d'educació primària en la vessant de poesia. Composició que diu així. En un país molt llunyà, pel poble un noble va passar. Sant Jordi va arribar i a la princesa volia salvar. El cavaller ben decidit va anar cap allà, pensant que la volien cruspir i el drac volia matar. Estic farta de semblar una bleda i portar sempre vestits de seda. Soc més que una simple princesa, soc molt forta i també valenta. I a qui vens a matar? No serà el meu apreciat drac. Mira, no et presentis com un crac, que jo tota sola em puc salvar. El jurat ha decidit atorgar el premi en aquesta categoria B2 a l'escrit titulat La princesa, presentat amb el pseudònim Les princeses rebels i que correspon al grup d'alumnes Eura Rossell Pericón, Carla Rodríguez Salsenc, Anàs Adrar Ouda de l'Escola Jaume Balmes de Cervera. Demanem que s'apropin els guardonats perquè la senyora Mercè Teixidor els pugui fer lliurament del guardó. Enhorabona. Havia intuït que podíeu ser vosaltres per com em miràveu quan llegia el fragment, eh? També us ho he de dir. Nens i adults, eh? Avancem a la categoria C1, cicle superior d'educació primària en el vessant de prosa, el qual passo a detallar-vos en un nou repte personal. Un diumenge d'estiu, setiada en fautul de la residència, auia força calor e m'atrapau a soleta, eixe un solei força ludent. En aquest moment arribaren es mens arreïls, tot i es dimenges me venguien a visitar. Era sua visita tostem me dibousaue ua riala en a cara. Era en estona més fantàstica de tota era setmana, veir era sua joanesa en es sons uels, era sua inexperiència, es sons punets. Hola, mare, què tal era setmana? Com te trapes a ue? Didec Àlex. Que gran t'has et, Àlex, e com has creixut, Maria?
vos trobi supergrani, digui jo. En aquest cas, tenim també connexió online, atès que no s'han pogut desplaçar, però veig que celebren gratament la comunicació i la lectura en la seva llengua, molt important dintre del nostre país. El jurat ha decidit atorgar el premi a l'escrit titular Remembres d'una víada, presentat amb el pseudònim Luna i que correspon al grup d'alumnes Sandra Chacón Combailé, Vera Codina Yáñez, Erika Soler Pere Martí i Azael Hernández Molina de l'Escola Sant Roc de Bossòst. Rebeu, noies i nois, la nostra felicitació i la més sincera enhorabona a través de la xarxa. Enhorabona. Molt bé, seguim. Avancem a la categoria S2, corresponent al cicle superior d'educació primària, poesia. Tema de rabiosa actualitat, aprofito per dir-vos-ho. Les xarxes socials ens han envaït. Sense elles no podem viure dia i nit. Joves, adults i adolescents connectats, virtualment estem enganxats. Moltes plataformes diferents ens tenen distrets tot el temps. A Instagram publiquem i stories també pengem. A Birri, al fotografies has de penjar i a l'instant les dels teus amics pots mirar. A Twitter ben informat estàs i molts tuits llegiràs. De Facebook molta informació traurem de totes aquelles persones que no coneixem. A TikTok moltes coreografies ballarem i molts likes de TikTokers rebrem. A Snapchat el teu avatar crearàs i molts filtres a les fotos et posaràs. A WhatsApp ens comunicarem i amb les persones conegudes parlarem. A YouTube molts vídeos veuràs i de riure t'empatxaràs. A les xarxes molts perills hi ha, no tot el que vegis és de fiar. Xarxes socials amb moderació ens poden fer gaudir d'una estona de diversió. El jurat decideix en aquest cas atorgar el premi a l'escrit titulat, com no podia ser d'altra manera, les xarxes socials, presentat amb el pseudònim els F5 i que correspon al grup d'alumnes Miquel Agea Ripoll, Amàlia Aporcaritei, Carla Casanovas Torra, Jordi Mayoral Pons, Pol Recolta Torrent, Ània Sementer Aldomà, Lucía Sierra Martínez, Nil Teruel Gené, Pau Torrent Linares, Laia Torres Santalla, de l'Escola Minyons d'Urgell de Fondarella. Enhorabona. Senyor Carles Bernet, lliura el guardó. Suposo que estareu d'acord amb mi, quin goig de canalla. Tots escrivint poesia, un gènere tan complex. Enhorabona i endavant, eh? No deixeu d'escriure mai. Doncs avancem ara a la categoria D2. Alumnat amb necessitats específiques de suport educatiu d'educació primària, també en el vessant de poesia. Una composició molt interessant. Què diu així? Les cigonyes tornen, els ametllers floreixen, els ocells canten, les papallones s'enlairen
els infants juguen, llibres i roses es regalen, però jo no em sento bé, perquè l'al·lèrgia em molesta, també. Molt enginyós. En aquest cas, el jurat decideix atorgar el premi a l'escrit titulat La primavera, presentat amb el pseudònim Nena, que correspon al grup d'alumnes Hanen Ismail, Nasser Ismail i Ainhoa Olivares de l'Escola Set Focs de Bellaguarda. No és de Bellaguarda? Sí? Borges Blanques? Aclarim-ho, Bellaguarda o les Borges? És Bellaguarda. Millor que la veu sigui la veritat i les paraules escrites es perdin en l'anonimat. Per tant, tot solucionat. Dins de les quatre categories que queden per acabar l'acte protocolari, avancem amb la categoria F1, primer i segon curs d'educació secundària obligatòria en prosa. Aquí hem de fer una lectura rigorosa, ben puntuada. Contemplo amb admiració el rellotge gegant que sembla que tregui fum, desconcertada i amb la respiració accelerada. Ho he aconseguit. El meu nom està a punt de convertir-se en el més famós del planeta i de tots els temps. Mai més ben dit. He inventat una màquina del temps que funciona perfectament i ho he fet jo sola. Una llàgrima llisca per la meva galta mentre el meu cap projecta tots aquells anys de desesperació, soledat i aprenentatge per aconseguir fer el que he fet avui. No puc evitar pensar en aquella frase que perdurarà per sempre al meu cap. Aquella frase que el meu pare em va dir abans de morir. Altea, filla, l'única manera de fer realitat els somnis és no deixar mai de creure en ells i estic segur que tu ho faràs. Que bonic. El jurat decideix atorgar el premi a l'escrit titulat El preu dels somnis, presentat amb el pseudònim de Grisel, que correspon a l'alumna Griselda Morlans Visa de l'Institut Josep Vallverdú de les Borges Blanques. Lliura el guardó el senyor Carles Bernet. No ens acomiadem encara d'aquesta categoria perquè el jurat ha decidit atorgar un reconeixement, un accèssit addicional. El fragment del qual diu així: tanco els ulls, el passat em saluda, intento oblidar-lo, no puc. Premo els punys amb força per tal d'alleujar el dolor que recorre el meu cos, aquell que em treu el son, un nen petit que em segueix a tot arreu. Torno a sentir de nou aquella sirena, la que m'intentava despertar sense èxit, ja que aquell infant de 8 anys només pensava en el que els seus ulls havien presenciat. Miro a banda i banda. Estic sol, la gent passa, però amb prou feines senten la meva presència. I en aquest cas s'atorga l'accèssit a l'escrit Vull ser lliure, presentat amb el pseudònim Lluna i que correspon a l'alumna Bruna Puigarnau Moreno del Col·legi Maria Immaculada de Tremp. Lliurarà el guardó la senyora Mercè Teixidor.
Categoria RF2, primer i segon curs d'educació secundària obligatòria, poesia. Oliver de les Garrigues, ets únic i singular. Embelleixes el paisatge, sigues de rec o de secà. Dones ombra, dones fruit, dones pau, tranquil·litat. Quin goig poder-te tenir, sigui al camp, sigui al jardí. Tot tu ets majestuós, gran ramatge, robust tronc. No parlem ja del teu do, el millor oli del món. Grans propietats l'oli té, a cap taula pot faltar. Saborós i deliciós, ets per mi prodigiós. En aquest cas, el jurat decideix atorgar el premi a l'escrit titulat L'Oliver, presentat amb el pseudònim Ània i que correspon a l'alumna Aina Gelong Roset de l'Institut Josep Vallverdú de les Borges Blanques. Enhorabona. I en la penúltima de les categories, categoria G1, tercer i quart curs d'educació secundària obligatòria en la vessant de prosa, llegim el següent. Tinc els ulls a vessar de llàgrimes. Respira, em repeteixo tantes vegades que perdo el compte. La suor freda baixa regaliment per les meves galtes roges de tant plorar. El cor em batega molt de pressa, com si un elefant s'estigués apropant lentament amb les seves enormes potes retrunyint contra el terra. Em sento com a la vorera d'un barranc, fent malabars amb la vida i la mort. Em decideixo per la primera, així que m'intento allunyar del precipici. Però en l'últim moment s'esquerda i jo vaig caient al buit fins a estar a punt d'impactar contra el terra. Obro els ulls i agafo una glopada d'aire. Continuo estant sumida en la foscor de la meva habitació. Categoria G1, el jurat decideix atorgar el premi a l'escrit titulat Estimar-se bé i millor, presentat amb el pseudònim Gisca i que correspon a l'alumna Cristina Palacín García del Col·legi Maria Immaculada de Tremp. Lliura el guardó la senyora Mercè Teixidor. Enhorabona. I acabarem l'acte protocolari de lliurament amb una categoria ben especial, la categoria H, corresponent al conte audiovisual. Donem pas a la projecció. En un país no molt lluny d'aquí hi vivia un grup de serps que cada tarda els agradava molt jugar a pilota i prendre el sol en una plana a prop del riu. L'Olivia, la serp més petita, li agradava molt explorar. Quan sortia a passejar per la plana i veia aquells insectes de colors tan vius, li venien ganes de tenir aquelles tonalitats tan boniques i vistoses. En una nit on les estrelles brillaven més que mai, l'Olivia va veure un estel fugaç. En veure'l, va demanar un desig. Vull tenir aquells colors tan vius que tenen els insectes. L'endemà al matí es va mirar el mirall de dalt a baix, però no tenia els colors que desitjava.
Després va recordar que en aquella estació era quan totes les serps canviaven la pell i va pensar que potser tenia tots aquells colors a sota. Al cap d'unes setmanes ja era l'hora del canvi de la pell i per celebrar-ho totes juntes van fer un bon pícnic. Totes les serps a poc van anar canviant la pell. N'hi havia de colors verdosos, marronosos, grogosos. Al cap d'una estona l'Olivia va començar a notar canvis. La seva nova pell era blava, taronja, lila, vermella i groga. Les seves companyes, en veure-la amb un toborleta, li van dir: però quina pell més fastigosa! Sembla que t'hagi caigut un arc de Sant Martí al damunt. Així no pots anar! Quina vergonya! L'Olivia no se les escoltava, perquè a ella li agradaven molt els seus nous colors i se sentia a gust amb la pell nova que li havia sortit. Doncs a mi m'agrada molt. Quin mal gust que tens! Jo no penso estar amb tu, tothom es riurà de nosaltres. Doncs bona idea, nosaltres tampoc! A poc, totes les serps van anar marxant, fins que l'Olivia es va quedar completament sola. Tota trista, va tornar cap a casa. Mentrestant, tothom que la veia l'anava assenyalant i es burlava d'ella. Les seves amigues van estar un temps distanciades d'ella perquè no estaven d'acord amb la seva opinió. Un dia, una d'elles va començar a notar que no estava tan feliç des del dia que es van separar de l'Olivia. Tot era més avorrit i trist. No trobeu a faltar l'Olivia? La trobo a faltar, però no penso anar amb una serp amb aquests colors tan lletjos. Són diferents, però a mi m'agrada com li queda el color blau. I a mi el vermell. Doncs a mi el groc. Podríem anar a buscar-la i demanar-li disculpes per la nostra actitud. Totes les serps van anar a casa de l'Olivia per disculpar-se i tornar a jugar amb ella. Des d'aquell moment es van adonar que s'ha d'acceptar tothom tal i com és. I així va ser com totes les serps van tornar a estar contentes i mai més van tractar malament a ningú més. Bé, i en aquesta categoria tan especial, el jurat decideix atorgar el premi a l'obra titulada La serp Olivia, presentada amb el pseudònim Les Serps i que correspon al grup d'alumnes Oriol Alcázar, Pere Alfonso, Roger Bernaus, Lluna García, Jap Salat, Naya Pallars, David Suquiu, Ariadna Villena, del Centre Escola Sant Gil de Tora. Lliura el guardó el senyor Carles Bernet. Lliura el guardó el senyor Carles Bernet, acompanyat del senyor Jaume Rutllant, regidor de Cultura, Ciutat i Transició Ecològica de l'Ajuntament de Lleida.
aquest darrer guardó clou l'acte protocolari de lliurament dels premis dels 10 Jocs Florals Escolars de Catalunya en llur fase territorial. Seguidament, cedirem breument la paraula al senyor Jaume Rutllan, com hem dit, regidor de Cultura, Ciutat i Transició Ecològica de l'Ajuntament de Lleida, que ens adreçarà unes paraules. Molt bé, doncs, escolteu, bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a la Casa de la Cultura de Lleida, la sala Alfred Prenyes, la seu de la Regidoria de Cultura i la Casa dels Gegants, també, com heu vist. Aquests premis donen molt valor a la creació i a la creació en forma de poesia i també de poesia visual, com hem vist aquí. I a mi em sembla extraordinari perquè, com bé sabeu, la poesia és una eina poderosíssima. És l'eina que explica millor les nostres emocions i aquesta feina que heu fet doncs de treballar el llenguatge per poder explicar les vostres emocions, les pròpies o les que us pugueu imaginar, us convido a que no perdéssiu mai al llarg de la vostra vida aquesta capacitat de reflectir-les a través de la poesia. Sabeu, a més, que aquí a les Terres de Lleida, aquesta terra de poetes, aquest any celebrem el centenari d'en Josep Vallverdú, que entre d'altres coses és també un gran poeta, també un gran escriptor de contes, i per tant teniu molts anys per davant, ell ha arribat als 100 o arribarà ara als 100 anys, teniu molts anys per davant per escriure poesia. No perdeu mai la poesia en els vostres cors. Gràcies a tots i a totes. Seguidament, el senyor Carles Bernet, coordinador dels Serveis Educatius i de Formació Permanent, tancarà aquest acte protocolari també amb unes paraules. Bé, el dia d'avui per mi era especial per venir aquí i estar amb tots vosaltres en aquests premis. Realment esperava acompanyar el Claudi Vidal, el director dels Serveis Territorials del Departament d'Educació de Lleida, i per mi és el primer cop que estava en un acte de lliurament d'aquests premis, d'aquest certamen, i ha estat una experiència per mi que serà inolvidable. Veure, ho comentàvem amb la Mercè Teixidor, membre del jurat que també ha compartit amb mi el lliurament de premis, de diplomes i les recompenses, doncs per mi ha estat un honor veure els vostres ulls, veure la vostra actitud i sobretot veure la vostra creativitat, la vostra il·lusió, la vostra feina feta. Això és molt important. Penseu que no tothom té aquesta inspiració, aquesta voler escriure allò que penso i escriure de forma bonica perquè els altres puguin entendre que bonic que és el món o que bonic és l'entorn o que bonic és això, o explicar una història o explicar un sentiment o una descripció tan senzilla com la que heu fet de diferents coses, de diferents esdeveniments i coses que us agraden. He estat sorprès molt agradablement. Per mi serà una experiència inolvidable i en fi, encoratjar-vos a continuar. No ho deixeu aquí, continueu. Ja veieu que ja els premis arriben fins a secundària, els que heu començat a primària. Els que esteu a secundària, continueu escrivint, perquè a més hi ha diferents certàmens, diferents premis, i si no és un certamen, un premi per vosaltres mateixos, per aquella satisfacció d'escriure allò ben escrit. De veritat. I abans d'acabar, perquè tancarà l'acte en Ramon, a qui vull agrair personalment que avui ens hagi dedicat aquesta estona. Gràcies. Tan agradable que se'ns ha passat volant el temps amb les teves introduccions i la teva lectura. Moltes gràcies. També agrair al Jaume i a l'Ajuntament de Lleida, a la Regidoria de Cultura, que ens hagi cedit aquest espai per poder fer avui el lliurament de premis. I res més. Li passo la paraula al que realment porta l'acte i encoratjar-los, com he dit, a continuar escrivint. Molt bé. I ara és el meu torn. Aquí avui us heu aplegat moltes escriptores i molts escriptors. I us diré un secret. Quan us feu grans, com és el meu cas, no podeu deixar mai d'escriure perquè mai deixareu d'aprendre com s'ha d'escriure. És un procés que continua tota la vida.
Fixeu-vos, us manllevaré 5 minuts del vostre temps abans de convidar-vos que quan sortim d'aquí ens puguem fer una fotografia grupal tots els participants a l'escalinata del Pati de les Comèdies. Malauradament, o sortosament ho desconec, arribem ara a la darrera pàgina, a la darrera línia, a la paraula final i al darrer punt. És com una mena de, per totes i tots els que heu escrit, com una mena de guerra literal. Voleu escoltar-la? Manifesteu-vos. Presteu atenció, jovencelles i jovencells, escriptores i escriptors. Sí? I mentre els grans estaments es declaren fredament la guerra, hi ha qui busca l'escalf de la pau a través de la inofensiva lletra. Paraules per a la supervivència, les que puguin néixer a cavall del diàleg, les que arribin en una conversa, les que bloquin el canó d'una arma, les que, disparades cegament, puguin arribar a l'objectiu dels cors. Diran que a les paraules escrites els manca cos i contundència, que als vocables dits al vent els sobra ínfula de niciesa, perquè no poden sotmetre a ningú, ni tampoc arribar a ningú ferir. A les lletres, però, que entren en cavall de Troia, els sobra presència i estratègia, tàctica i planificació literal, en cap cas militar. És la seva missió, el seu destí. Des del camp de batalla escrita, de la seva innocua existència, una encertada lletra dita a temps, noies i nois, escrita, insinuada, versada, pot arribar a canviar-ho tot en un inesperat moment. No deixeu d'escriure mai. La celebració d'aquest certamen, el cultiu dels jocs florals, és símbol i estendard de continuïtat, de pertinença i d'identitat de la llengua, de la cultura, del territori i de la nostra terra, no ho oblidem. Any rere any, aquesta iniciativa de participació literària és testimoni viu de la força d'un poble que pensa, que somnia, que s'expressa, que viu i que perviu, que s'afirma en la conservació d'un temps que no oblida la lletra, que conserva el testimoniatge dels qui esdevenen, amb les seves idees, tots vosaltres, narradores i narradors de tots i cadascun dels temps, d'un temps que, escàpol com és munyedís, als llibres i als cors s'afirma i es fa etern. I acabem. Alfabetització. Poques paraules a vegades entre nosaltres, però molts calfreds a la pell sense vocabulari conegut. Són els missatges que endevinem, però, perfectament. Com que ens estimem, parlem amb silencis el llenguatge de les mirades i així ens entenem. Gràcies a totes i a tots per haver compartit avui aquest temps que per sempre més serà nostre. Gràcies. Us convidem, doncs, a fer una fotografia grupal un cop abandonem la sala a l'escala del Pati de les Comèdies. Moltes gràcies.